1938, un any abans de l'esclat de la Segona Guerra Mundial. El nombre d'exclosos socials, de pàtrides, de sol·licitants d'asil, de refugiats, s'incrementa considerablement. Les persecucions del règim nazi contra centenars de milers de ciutadans, alemanys primer i després austríacs, majoritàriament jueus, s'agreugen. Molts miren de fugir a la desesperada a països veïns o llunyans. Famílies separades. Destins estroncats. Regna l'arbitrarietat. El juliol del 1938, a la vora del llac Leman, a Evian-le-Ven, els països democràtics de tots els continents es reuneixen per mirar de fer front a aquesta tragèdia. Evian 1938, la conferència de la por. El món havia tancat les seves portes. Si hagués de qualificar la conferència de Vian, la qualificaria de conferència de la vergonya. De la conferència de Vian del juliol del 1938, només n'hi ha alguns minuts d'imatges de noticiari. Però els discursos oficials s'han conservat íntegrament als arxius dels ministeris d'afers estrangers. Els adreço a tots la meva salutació, no únicament als meus col·legues del comitè intergovernamental, sinó també als nombrosos membres de la premsa. En aquests mateixos moments en què estem reunits, milions de persones s'han quedat de facto o virtualment sense país. No podem esperar de cap país densament poblat que accepti persones sense mitjans de subsistència. Per voluntat dels participants, la conferència té lloc a porta tancada als salons de l'Hotel Royal. L'autorització d'immigrar s'havia de concedir només als estrangers no considerats indesitjables. Funcionaris de la Societat de Nacions, juristes, diplomàtics, responsables de la seguretat, de duanes, d'immigració, representants de 32 delegacions, aborden a Evian una situació humanitària sense precedents. Setanta anys després, persones que vivien a Berlín o a Viena a l'època en què va tenir lloc la conferència de Vian donen testimoni de la realitat insuportable dels demandants d'asil atrapats pel nazisme. Cinc anys abans de la conferència de Vian, als països democràtics, els activistes es mobilitzen per denunciar el terror nacionalsocialista i les primeres persecucions antisemites. La idea d'una solidaritat internacional amb els refugiats s'estén, però els governs continuen fent el sord a les protestes populars. Mentrestant, als carrers de Berlín, la vida continua aparentment amb normalitat. Recordo que un dia assolellat i meravellós, el meu pare va anar a seure a un banc. Es va posar a llegir i, maquinalment, va mirar al seu darrere i va veure escrit «Juden verboten», prohibit als jueus. Llavors encara va pensar, ah, això ho deu haver fet la canalla. I no em va fer gaire cas. Però va tornar a casa molt pàl·lid i molt esverat. El 1935, Lore Schindler-Levin té 8 anys. És filla única i viu a Berlín amb els seus pares. Entre els coneguts de la família, n'hi ha que ja han abandonat el país. La seva mare està considerant la possibilitat de marxar. La gran tragèdia de la meva família era que el meu pare no se'n volia anar. No volia. Volia conservar Goethe, Schiller, Heine i Bach i Mozart i tot el que representava Alemanya per ell. Volia conservar el seu país.
Al Berlín del 1935, la família del Lord Levin és víctima de les lleis racials i administratives de Nuremberg, que exclouen els jueus de la funció pública. Els prohibeixen l'obertura de comerços i veten els matrimonis mixtos. Tots els ciutadans jueus passen a ser registrats a l'administració com a simples súbdits del Reich. Els jueus alemanys acaben de perdre la seva nacionalitat. Al mateix temps, a Àustria, les milícies del partit pronazi sotmeten la població a una intensa propaganda antimarxista i antisemita. Advoquen per l'annexió d'Àustria a l'Alemanya nazi. La república austríaca vacila perillosament. Les tensions socials i polítiques augmenten i els atacs contra els jueus es multipliquen. El 1936, Paul Schaffer té 12 anys. Viu a Viena amb la seva germana, Erika, i els seus pares en un ambient cada cop més sufocant. No vaig veure marxar gent, però notava l'ambient. L'ambient no era serè. És el mínim que se'n podia dir. Si més no, en el nostre entorn, al nostre voltant, no era un ambient serè. Però no se'n parlava d'emigrar. De fet, per emigrar cal reunir una de dues condicions. O bé ser molt pobre, no tenir-hi res a perdre, o bé ser molt valent. Però quan estàs en un punt intermedi entre una cosa i l'altra, no penses emigrar. Era el cas dels meus pares. No eren prou pobres per pensar que si ens n'anàvem no perdíem res, ni prou valents per marxar amb tota la família, amb una àvia, cap al desconegut. Per tant, la decisió era difícil de prendre. Hi va haver baralles a casa, i allò era molt dur per mi, perquè és molt dur per una criatura sentir barallar-se els seus pares d'aquella manera. I llavors un dia vaig agafar una maleteta i hi vaig posar la meva nina preferida. En tenia moltes de nines. La preferida es deia Herta. Era una nina de drap que sempre duia a sobre, dormia amb ella i tot. I vaig anar a veure els meus pares, que s'estaven discutint. Els vaig dir, escolteu, ja n'hi ha prou, pareu de discutir, jo estic disposada a anar-me'n, ja tinc l'equipatge fet. Meto aquí. No em van fer gaire cas. Expulsats dels establiments públics, els infants troben refugi en escoles jueves, algunes de les quals pertanyents a organitzacions sionistes. Allà aprenen una història diferent. Molts descobreixen aleshores l'existència d'una pàtria jueva en terres palestines. La canalla d'entre 8 i 9 anys estàvem entusiasmats amb la idea. Se'n parlava al pati. Volíem anar-hi de seguida, evidentment, i recordo que ens deien que era un país on la gent s'escarrassava de valent, on hi havia molta agricultura, hi havia molts camps que s'hi feien taronges, i on ballaven un ballet estrany que en deien Nora, i que algun dia tots els jueus hi podríem anar, i ningú ens tornaria a fer mal mai més. Aquesta era la idea que en tenia a aquella edat. Mentre uns quants milers d'homes i dones s'embarquen, malgrat l'oposició britànica en l'aventura de Palestina, la majoria consideren aquest destí inaccessible o arriscat. A mi allò no em feia somiar. El cap de la nostra organització sionista havia tornat de Palestina perquè havia contret la malària. Per tant, allò que ens explicava estava envoltat d'heroisme, evidentment, però alhora revestia un gran perill, un perill físic. Ens parlava de les regions que calia fer habitables, que eren terres pantanoses, i després l'actitud hostil dels àrabs envers els primers pioners. Objectivament, com a infant, no sentia una atracció especial en aquell moment per Palestina. Tot i la intensa activitat de les organitzacions sionistes,
que promouen la migració a Palestina, i la de les organitzacions humanitàries que miren de fer arribar el suport internacional als refugiats, per les famílies Levin i Shaffer, com per la majoria de les famílies jueves, l'hora de marxar encara no ha arribat. El 15 de març del 1938, milions d'austríacs s'integren a l'Alemanya nazi. Els carrers de Viena bullen de gent que han vingut a aclamar el seu nou líder. Hitler acaba de fer realitat, amb l'Anschluss, el seu projecte d'un gran Reich. Les lleis racials i administratives de Nuremberg, que exclouen els jueus de la societat austríaca, entren en vigor immediatament. Desesperats, els jueus de més edat i els més vulnerables se suïciden a centenars. A fi d'organitzar l'èxode massiu i forçat dels jueus, Hitler envia a Viena Reinhard Heydrich i Adolf Eichmann, futurs organitzadors de la solució final. Els primers que es van presentar a casa nostra van ser les tropes d'assalt de les joventuts hitlerianes. I el pare els va ensenyar la seva foto de soldat, perquè havia fet el servei militar i va lluitar a la guerra del 14 a l'exèrcit austríac. Llavors es van quadrar i van deixar estar la meva mare. Però un altre cop van tornar i van dir: d'aquesta foto no n'hem de fer res. Agafa la galleda i un raspall per anar a rentar les voreres i els pals telegràfics i telefònics, etc., que estaven plens de cartells contra els nazis. Val a dir que aquella humiliació es feia davant de la gent, que se'n reien veient aquelles dones jueves obligades a fer allò. Per tant, és evident que tot això generava una inquietud, una ansietat considerable. S'ha de tenir en compte també que el pare havia perdut la feina, que els comptes bancaris estaven bloquejats i que les possibilitats de sobreviure eren cada cop més reduïdes. La meva mare va dir: aquí no t'hi pots quedar, aquí no hi pots pujar una criatura. Hem de marxar. Molts amics nostres se n'han anat, per què nosaltres no? Potser algun dia tornarem, però ara mateix ens n'hem d'anar. Amb l'Anschluss s'ha passat un punt d'inflexió decisiu. A Berlín i a Viena, desenes de milers de famílies jueves abocades a l'exili s'inscriuen als consolats dels països susceptibles d'acollir-les. La majoria de les peticions de visat es deneguen. Els sol·licitants d'asil cauen en la desesperació. La tragèdia de l'Anschluss provoca vives reaccions als Estats Units. Pressionat per l'opinió pública i interpel·lat per la premsa, Franklin Roosevelt, el president dels Estats Units, sap que ha de fer-hi alguna cosa. El seu secretari d'Estat li proposa organitzar una conferència internacional pels refugiats. El 23 de març del 1938, les ambaixades nord-americanes reben instruccions del Departament d'Estat. Es prega a les diferents legacions que transmetin la invitació de Roosevelt. Durant setmanes, els països convidats es plantegen seriosament la seva participació. En lloc de conferència, els diplomàtics prefereixen dir-ne Comitè Intergovernamental. I en lloc de refugiats jueus, emigrants involuntaris. Finalment, se'n descarten les qüestions d'ordre polític per evitar tota ingerència en els assumptes interiors d'Alemanya. A Berlín, l'ideòleg nazi Alfred Rosenberg ironitza: els estats que s'erigeixen en protectors dels israelites no estarien pas disposats a acollir-ne 8 milions.
Ja veurem si els representants dels Estats reunits vora el llac Lehman estaran a l'altura d'aquest problema tan espinós. Finalment, després de setmanes de conciliàbuls i d'embolics diplomàtics, la conferència pels refugiats, inèdita en la història de les relacions internacionals, es podrà celebrar. Al matí del 6 de juliol del 1938, la ciutat de Vianlevén rep els delegats de 20 repúbliques llatinoamericanes, de 9 nacions europees i de 3 països de la Commonwealth. El delegat francès s'encarrega de donar la benvinguda als seus convidats d'arreu del món. Tinc el privilegi de donar la benvinguda en territori francès, país d'asil i de debat, al Comitè Intergovernamental pels Refugiats, que ha respost a la crida emocionada. França, que es manté així fidel a les seves tradicions antiquíssimes d'hospitalitat universal, es proposa continuar dins dels límits de les seves possibilitats, tot i haver arribat ella mateixa a un punt extrem de saturació. Les tres grans potències occidentals tenen un paper preferent. El protocol marca que el delegat nord-americà parli a continuació. Hem de ser conscients que estem tractant d'una forma de migració particular, en tant que obligatòria. S'està fent fora de les seves llars homes i dones de totes les races, de totes les confessions i de totes les condicions econòmiques, sense amoïnar-se, ara com ara, pel seu destí ni per la seva sort. En nom del govern de Sa Majestat, el delegat britànic pren la paraula. Anglaterra ha brindat sempre la més àmplia hospitalitat als refugiats. Però la Gran Bretanya no és una terra d'immigració. Està altament industrialitzada i pateix el flagell de l'atur. No obstant això, el govern britànic, en col·laboració amb... Arran dels discursos inaugurals, tot són especulacions sobre les motivacions de les tres potències. La diplomàcia occidental del 1938, marcada per les angúnies de l'època i per la recrudescència dels esdeveniments, està en mans d'uns homes amb un marge de maniobra particularment estret. Tots aviat saben que França, la Gran Bretanya i els Estats Units decidiran les regles del joc. París ha recomanat al senador Henri Béranger que miri d'evitar tota relliscada política. El comte de Winterton representa un imperi britànic debilitat, però que continua tenint les claus de territoris immensos. Myron Taylor, pròxim al president Roosevelt, sap que el món espera dels Estats Units, primera potència mundial, un gest important. Al final d'aquesta primera sessió, un observador de la Societat de Nacions, testimoni privilegiat de la conferència, anota: la jornada ha estat d'allò més fluixa. Tots els països que han expressat avui els seus punts de vista han adoptat una actitud, si no negativa, almenys reservada. Els Països Baixos i Bèlgica, estats limítrofs amb el Reich, acullen des del 1933 a instàncies de França els exiliats alemanys que fugen del règim nazi. Aquestes nacions tenen por que, arran de l'Anschluss, irrompi el seu territori una nova onada de refugiats. Fan cap a Evian, per tant, amb un missatge clar. El meu país s'ha mostrat molt hospitalari amb aquests refugiats. Davant la continuïtat de la seva afluència, tanmateix, ha hagut de reconèixer la impossibilitat d'absorbir-ne en tan gran nombre. El nostre govern rebutja ara com ara la immigració de refugiats, llevat de casos especials. Immediatament després del posicionament del cap de la delegació holandesa, el delegat belga va més enllà i declara: en presència de l'elevat nombre de refugiats establerts ja en el seu territori, Bèlgica, lamentant-ho profundament, es troba en la imperiosa necessitat de reconsiderar el problema dels refugiats abans d'assumir nous compromisos internacionals. Lloc tradicional de refugi o de pas pels antifeixistes europeus, Suïssa, malgrat la seva neutralitat, té ara la poderosa veïna Alemanya i blinda des de fa mesos l'entrada al seu territori. A més d'haver reintroduït el visat obligatori, demanarà uns mesos més tard als seus consolats que estampin una jota vermella indeleble als passaports dels jueus austríacs. Aquell mes de juliol del 1938, dins de les fronteres del Reich, la petició i l'obtenció d'un visat es converteixen en una qüestió de supervivència.
Les coses anaven cada cop pitjor. La por s'escampava més i més. I jo ja era una mica més gran i comprenia l'origen d'aquella por. Comprenia que la gent desconfiessin els uns dels altres. Va ser llavors que la meva mare va començar a recórrer amb desfici tots els consolats, els més extravagants. Tant era l'Uruguai, el Paraguai, el país que fos. Però cada vegada ens deien que no, que necessitàvem aquest o aquell paper. No ens podíem fer un visat de trànsit. No hi havia manera de marxar. Efectivament, quan ens vam decidir a sortir del país, d'entrada provàvem d'obtenir els visats per anar a algun país limítrof i a falta de ser acceptats per algun país pròxim, ho intentàvem en països llunyans i xocàvem amb una negativa rere l'altra. Ens exigien o bé sumes de diners considerables o bé tenir professions excepcionals. El cas és que vam començar a pensar en la migració il·legal. Els passos fronterers clandestins es multipliquen arreu d'Europa. A Brussel·les, París, Amsterdam, les organitzacions d'ajuda als refugiats d'Alemanya i Àustria proven mal que bé de fer front a aquesta nova situació. Sie haben doch kein Visum. Ja, ich bin ohne Visum gekommen, weil ich musste Wien innerhalb 48 Stunden verlassen und in dieser Zeit hätte ich mir das Visum nicht mehr beschaffen können. Also musste ich über Vorarlberg durch Wald und Berge mit meiner Frau flüchten. Evian, 40 organitzacions humanitàries no han esperat que les convidessin per venir a exposar als diplomàtics les situacions d'emergència que viuen cada dia. Voldria dir a les organitzacions de refugiats que han vingut aquí lliurement perquè no han estat convocades que són benvingudes. Dit això, afegiré que si no han estat convidades és perquè no som un parlament ni un fòrum, som senzillament una oficina. Les organitzacions es donen cita a Evian. Les quatre opcions que es desprenen de les seves declaracions o dels seus informes són: primera, la solució de Palestina. Segona opció, Palestina és una opció pèssima. Cal, no se sap per què, que els estats assimilin com sigui els refugiats que es troben al seu territori, promovent solucions d'inserció laboral, de reorientació ocupacional, de dispersió pel territori, perquè no es massifiquin. I després hi ha dues altres solucions minoritàries. Cal trobar al món un lloc buit, on s'encabirien els jueus, no se sap ben bé com. I finalment hi ha una altra solució gairebé nostàlgica, consistent a buscar la manera de garantir els drets de les minories a les minories existents. Aquestes són les quatre opcions de les organitzacions amb més o menys suport, evidentment. Les dues primeres solucions són les que tenen més vots, per dir-ho així. De fet, però, el que es produeix és una cacofonia d'aquestes organitzacions que arriben en massa, però que defensen solucions completament diferents. Malgrat el seu nombre, els representants de les organitzacions són relegats a un subcomitè tècnic creat a correcuita. Es mantenen allunyats dels salons de la conferència. Aquell 11 de juliol del 1938, els Estats Units i tota la resta de delegats esperen amb gran impaciència les declaracions dels representants llatinoamericans. L'Argentina és sobretot un país agrícola que ofereix grans possibilitats. El seu lema ha estat sempre: governar és poblar. Els agricultors amb experiència hi trobaran, naturalment, grans facilitats. Per contra, aquells que a l'arribada al nostre territori tinguin intenció de continuar aferrats a les condicions especials dels seus països d'origen, farien bé d'abstenir-se de venir a l'Argentina. Les bones relacions comercials que mantenen alguns països llatinoamericans amb l'Alemanya nazi i la por de represàlies financeres no són segurament totalment alienes a aquesta posició. Els països llatinoamericans uniran les seves veus durant la conferència per dir:
Nosaltres hem estat països d'immigració, n'estem molt contents, ens ha anat molt bé, però ara patim la crisi de ple i voldríem crear també veritables nacions i no pas acollir immigrants que no s'adiuen a les característiques de la nostra població amb una dimensió catòlica no exempta d'antisemitisme. Calia tenir en compte que l'Amèrica Llatina havia estat una destinació freqüent de la migració jueva des del segle XIX i els països de la Commonwealth els imitaran una mica, posant l'èmfasi, alguns d'ells, en la qüestió racial. En particular, el representant d'Austràlia, que explica clarament que no volen introduir un problema racial al país. En les circumstàncies actuals, Austràlia no pot concedir privilegis injustificats a una categoria d'individus no britànics sense fer una injustícia als altres. Comprendran també que, no existint cap problema racial real a Austràlia, no desitgem importar-ne cap fomentant una gran immigració estrangera. L'enviat canadenc, Hume Rong, prescindint de tota reserva diplomàtica, declararà als periodistes: el nostre país no és prou gran per acollir-hi tots els jueus d'Europa. A la pregunta de quants refugiats podria acollir el Canadà respondrà: només un, ja seria massa. La trobada de Vian desbarra. Els tics identitaris, nacionalistes, es fan sentir amb força i claredat. Com a primera potència mundial i país propulsor de la conferència, s'apel·la a la responsabilitat dels Estats Units. A què han degut Amèrica i Austràlia el seu desenvolupament dels tres últims segles, si no a l'afluència incessant d'immigrants, de refugiats, de proscrits europeus, que van portar al nou món els ferments preciosos del vell? Increpat pel delegat francès, Myron Taylor replica sense la més mínima ambigüitat: extens i complex, que és probable que en aquesta reunió... Sap que el seu país pot oferir ben poc a Evian. Insisteix també que aquesta conferència ha de perseguir un objectiu i només un: la creació d'un comitè permanent pels refugiats que pugui negociar amb les autoritats alemanyes l'organització de la migració fora del Reich. La generositat manifestada per la delegació dels Estats Units està en contradicció amb la realitat de la seva política d'immigració. El govern de Roosevelt ha congelat indefinidament les quotes d'immigrants fixades al 1924. Myron Taylor comunica a Evian que la quota corresponent als refugiats alemanys inclou ara també els súbdits austríacs, víctimes de l'Anschluss. Per consegüent, en vista de l'anunci nord-americà de la congelació de les seves quotes, la majoria de països opta per l'statu quo. La conferència sembla abocada a un atzucac. No cal que ens fixem gaire en la qüestió dels refugiats procedents d'Alemanya o d'Àustria per veure'ns enfrontats a un altre problema d'un abast més gran encara: el de la immigració europea jueva en el seu conjunt. En opinió del meu govern, hauria estat una gran cosa que haguéssim pogut abordar aquest problema. El delegat suec es fa ressò d'una situació que no vol tocar ningú a Evian. Des de fa mesos, a la seu de la Societat de Nacions, els representants romanesos, polonesos i hongaresos pressionen perquè es tinguin en consideració les seves situacions nacionals. A Polònia hi ha aleshores una població d'uns 3 milions i mig de jueus. A Romania, uns 750.000. I els governs respectius han estat demostrant des de fa anys, però sobretot des del començament de l'any 38, un marcat antisemitisme que es tradueix en un antisemitisme d'estat molt potent. Envien a Evian observadors amb el missatge que els agradaria participar en la conferència i que es tracti també dels seus jueus. Per contra, la preocupació dels representants és evitar que incloguin els jueus de l'Europa de l'Est en el mateix paquet que els refugiats jueus alemanys i austríacs, dels quals s'està tractant a Evian. A través de la premsa, el govern polonès manifesta clarament la seva posició.
La conferència de Vian faria un gran servei al món jueu i no jueu encarregant-se del desenvolupament i l'aplicació d'un pla d'immigració de la població jueva clarament definit. No hi ha dubte que el govern polonès desitja veure ressorgir a Vian el projecte Madagascar, preconitzat des de feia molt de temps pel govern alemany. Quan Der Stürmer va publicar fa anys que portar els jueus a l'illa colonial francesa de Madagascar constituiria una possibilitat de resoldre el problema jueu, ens van ridiculitzar i titllar d'inhumans. Actualment, aquesta idea continua vigent. En declaracions més o menys oficials, alguns delegats aboquen la possibilitat d'un assentament jueu en territoris d'ultramar. El 1936, l'opció de Madagascar va ser estudiada conjuntament pels governs polonès i francès, amb el suport d'algunes organitzacions jueves. La vigília de la cimera de Vian, George Mandel, ministre de les colònies, havia rebutjat la idea mateixa d'un pla d'assentaments a la gran illa de l'Índic. Una immigració important a Madagascar o en qualsevol altra part de l'imperi, escriu, equivaldria a reconèixer l'existència d'una qüestió jueva. En general, la perspectiva d'una immigració jueva als territoris de l'imperi francès sembla força improbable. Durant l'agudesa del problema antijueu a Algèria, l'arribada de nous elements israelites atiaria perillosament, sens dubte, el clima d'hostilitat actual. D'altra banda, és probable que els immigrants exaustríacs siguin originaris de Viena, centre dels moviments socialista i comunista. Les autoritats colonials del nord d'Àfrica estan molt preocupades per la idea de la possible arribada de jueus, perquè els veuen com a alemanys o austríacs, és a dir, com a enemics potencials, i tenen por que no s'introdueixi així una quinta columna en unes regions cobejades per altres potències rivals a la Mediterrània. Aquest és un primer punt. A més, tenen la sensació que existeix un antagonisme innat, atàvic, en certa manera, entre l'islam i el judaïsme. I veuen els problemes que hi ha a Palestina en aquell moment com una mena d'amenaça que podria abatre's al nord d'Àfrica i acabar anant pel mateix camí. La policia britànica busca armes en un barri on els aldarulls dels últims mesos han fet prop de 40 morts. Sota grans mesures de seguretat, els refugiats abandonen el barri on els terroristes han instaurat l'imperi de la violència. En vista de l'agreujament dels conflictes, la Gran Bretanya, potència mandatària de Palestina, no vol posar en perill la seva supremacia al Pròxim Orient i imposa un control cada cop més estricte a la immigració jueva. S'ha adduït en alguns sectors que tot el problema, si més no pel que fa als refugiats jueus, es podria resoldre només que s'obrissin de bat a bat les portes de Palestina als immigrants jueus, sense cap mena de restricció. Voldria assenyalar amb tota la nitidesa possible que considero qualsevol proposta d'aquest tipus completament insostenible. La declaració inapel·lable del delegat britànic esvaneix les últimes esperances de les organitzacions d'ajuda als refugiats. Mentre que els delegats subscriuen el contingut de les últimes declaracions, les organitzacions se'n van deviant amb la sensació d'haver estat arraconades, humiliades. En una nota datada el 15 de juliol, l'observador de la Societat de Nacions informa: durant una reunió privada, els delegats nord-americans, britànics i francesos han acordat el text de la resolució final. El paràgraf d'abast moral que condemnava les persecucions alemanyes n'ha estat eliminat. Estar asseguda aquí, en aquest lloc magnífic, escoltant els representants de 32 països explicar un per un com els agradaria poder acollir els refugiats i com es planyen de no poder-ho fer, és una experiència esgarrifosa. Aquells que no ho hagin viscut, se'ls farà difícil comprendre el que jo sento aquí, a Evian. Una barreja de dolor, ràbia, frustració i horror.
El govern haitià molt ocupat. El govern de Nova Zelanda ja ha acollit un cert nombre de refugiats. No ha tingut temps de considerar la possibilitat. La tarda del 15 de juliol, el text definitiu s'aprova per unanimitat. La resolució 8F ratifica la creació d'un comitè permanent pels refugiats, la primera sessió del qual tindrà lloc a Londres durant el mes d'agost. Les peticions individuals s'han de presentar al ministre de Duanes. Correspon al delegat francès pronunciar el discurs de cloenda. França, senyors, està satisfeta d'haver pogut demostrar en aquest marc harmoniós entre la muntanya i el llac que ha estat capaç, gràcies a la lleialtat de les seves institucions republicanes i a la serenitat de la seva democràcia, de rebre totes les nacions del món i proporcionar-los en un clima de tranquil·litat material i moral idoni, un espai per les deliberacions intergovernamentals en vista a la pau de tots els pobles, a la independència de totes les pàtries i a la llibertat de tots els ciutadans del món. Aquell estiu del 1938, l'alleujament covard dels delegats de les 32 nacions presents a Vian prefigura el que manarà de Munic dos mesos i mig després. El 29 de setembre, a la capital de Baviera, França i la Gran Bretanya abandonen els seus aliats txecoslovacs. Creuen que allunyen així l'espectre de la guerra, cedint al Tercer Reich el territori germanòfon dels Sudets. Aquesta nova annexió provocarà més víctimes i més refugiats. Amb la sèrie d'expulsions brutals que van seguir a la conferència de Munic, és evident que, pels jueus de l'època, comença el període més terrible. I no passa del tot desapercebut el fet que l'acord de Munic dona ales a Hitler, efectivament, i traspassa un nou llindar de brutalitat antisemita a Europa. Però, una vegada més, té un pes molt relatiu pel que fa a l'esperança d'evitar la guerra. Era, tanmateix, una mena de xec en blanc que permetia a Hitler fer amb els jueus el que volgués. Per tant, ens vam adonar clarament que el cercle es tancava. Entre els moviments d'expulsió hi va haver la dels jueus polonesos, que els alemanys van empènyer a l'interior de l'estat polonès. Però uns quants milers van quedar atrapats en terra de ningú, vivint, com es pot imaginar, en unes condicions absolutament terribles durant mesos, de fet. Entre aquestes persones es troben els pares d'un jove que viu a París, Herschel Greenspan, que en conèixer la sort dels seus pares comet un acte terrorista, en certa manera. Es presenta a la legació d'Alemanya i mata d'un tret el conseller Vom Rath. Allò va ser el pretext d'un pogrom de gran amplitud arreu d'Alemanya planificat per Goebbels, per la policia política, i que esclata la nit del 9 al 10 de novembre del 1938. Es van fer detencions i entre els nombrosos jueus detinguts per tot el Reich hi havia el meu pare. Eren molt educats. Van preguntar pel doctor Schindler. Li van dir a la meva mare que li preparés algunes coses per emportar-se, que tenia mitja hora
i després els havia d'acompanyar. Els dies posteriors a la nit dels vidres trencats, la intensitat de les persecucions arriba a un nivell sense precedents. Detencions massives, execucions sumàries, internaments als camps de concentració, marxes forçades. La màquina alemanya demostra que la qüestió jueva és la seva prioritat principal. Amb la celebració dels funerals d'estat pel conseller d'ambaixada Vom Rath, la propaganda nazi fa forta la comunitat ària al voltant del seu cap i contra els jueus. L'hora d'un Reich Judenfrei, lliure de jueus, ha arribat. La meva mare va firmar un document en virtut del qual, si ens comprometíem a abandonar Alemanya en una data determinada, crec que era a finals de gener del 1939, i a no tornar mai més, deixarien anar el meu pare. Llavors, els jueus podien rebre l'autorització de sortir de Dachau sempre que poguessin demostrar que abandonarien immediatament el Reich, deixant tots els seus béns i que firmessin un paper, renunciant a formular cap queixa davant de les autoritats. Van picar a la porta i era el meu pare, encara que s'havia convertit en una altra persona. Va anar a la seva biblioteca, va començar a destruir i a estripar tots els seus llibres. Després es va seure en una butaca que hi havia encara a l'habitació i va començar a sanglotar. Superant la fatalitat i saltant-se les prohibicions administratives, uns quants milers de jueus d'Alemanya i d'Àustria s'embarquen rumb a destinacions incertes. El govern paraguaià, referint-se als debats de la conferència de Vian, recorda que està obligat per un decret del 29 de març del 1937 que prohibeix la immigració jueva. 23 de gener del 39, illa de la Trinitat. 2.000 jueus sol·liciten visats als consulats britànics per desembarcar-hi i el governador no té més remei que prohibir, fins a nova ordre, la immigració de refugiats. Xangai, gener del 1939. El nombre de refugiats supera els 2.000. La majoria estan absolutament mancats de recursos. Temor de moviments antisemites. El govern britànic convida els seus representants a Londres i a Berlín a dissuadir els refugiats d'embarcar-s'hi. El tancament de Xangai i d'altres països d'acollida sepulta l'última esperança dels sol·licitants d'asil. El Comitè Intergovernamental pels Refugiats, emanat directament de Vian, cedeix a la imposició dels nord-americans de la necessitat de negociar amb el Reich. George Rabli, amic de Roosevelt, n'és nomenat director i inicia converses amb Berlín immediatament. Els negociadors proposen la creació d'un fons de garantia, sufragat pels béns dels jueus, per finançar la seva emigració. Aquesta injecció de capital interessa al govern nazi, que té una gran necessitat de divises per sufragar el seu rearmament. Exceptuant els Estats Units, els membres del comitè tenen por que els nazis no rambin amb aquest fons de garantia, del qual exigeixen el control absolut. Finalment l'acord no es pot materialitzar. Les potències no volen ni entrar a considerar el nombre de refugiats que podrien acollir i, el que potser és encara més sorprenent, les organitzacions jueves es mostren molt reticents, extremadament reservades en relació amb aquests fons que s'havien d'encarregar de recaptar per distribuir als jueus, al·legant un problema en concret. Com es podia estar d'acord a fer el joc a Hitler que perseguia els jueus donant-li facilitats econòmiques? Allò podria constituir un al·licient, fins i tot perquè altres estats duguessin a terme altres persecucions. El Comitè Intergovernamental pels Refugiats no és més que una closca buida, incapaç d'ajudar les persones per les quals ha de vetllar. Abandonades, desesperades, les famílies se separen dolorosament dels seus fills,
i els confien a organitzacions humanitàries que han pogut arrencar a Anglaterra i als Països Baixos salconduits per salvar els més petits. El meu pare, quan es va trobar més bé, va acompanyar la meva mare pels consulats. Sabíem que si no respectava la data que havia donat, se'l tornarien a emportar al camp de Sachsenhausen o a un altre. Doncs, no sé com, va aconseguir un visat d'un mes per passar a Bèlgica. A l'interior del Reich, la necessitat urgent de marxar xoca amb una muralla infranquejable. La família Schaffer rep una carta providencial. Uns amics, exiliats a Bèlgica, els indiquen com passar la frontera clandestinament. A Aquisgrà, amb el croquis que ens havien enviat els amics dels nostres pares, vam passar la frontera germano-belga. Teníem un nus a l'estómac. Teníem por que no ens aturessin els duaners belgues i que ens fessin tornar enrere. Teníem molta por, un gran neguit. Però quan vam arribar a la primera ciutat, em penso que va ser Mons, vam agafar el tren i d'alguna manera ens vam sentir lliures. El tren es va començar a moure i la meva mare, que jo no havia vist plorar mai en la meva vida, no va plorar quan se li van emportar l'home als camps de concentració, no va plorar durant la nit dels vidres trencats, no va plorar quan li van prendre la dignitat i de cop i volta es va posar a sanglotar i sanglotar i no hi havia manera de fer-la parar. El seu país acabava de morir per ella. L'Alemanya nazi arrossega els pobles cap a una dinàmica de guerra total que cap nació serà capaç d'impedir. A la conferència de Munic, les democràcies demostren la seva impotència. A la de Vian, es mostren incapaces d'assumir cap gran repte, d'actuar per l'interès general, de superar els interessos nacionals, de suscitar la solidaritat internacional. Els supervivents del nazisme duran per sempre més els senyals d'aquell fracàs. Evian va ser un fracàs absolut que va afectar molt les persones afectades, és a dir, els refugiats pels quals aquella conferència no va suposar cap alleujament. Al contrari, va posar de manifest que el món sencer no en volia saber res, cosa que potser no era tan evident abans de la conferència i de les reunions i els discursos de tots aquells representants. Es va aconseguir, això sí, l'elaboració dels drets dels refugiats, la noció de dret d'asil, que és un llegat, malgrat tot, d'aleshores, i que es va posar en pràctica després de la guerra entre el 1947 i el 1951, sobretot. Però llavors el problema era ser reconegut com a refugiat. Un cop definit l'estatus de refugiat, cal adquirir-lo, tanmateix. Per tant, el problema, més que resoldre's, es va desplaçar. De tota manera, crec que la conferència de Vian mereix que se li reconegui l'esforç d'haver explorat el que, de fet, és un tema molt ampli i que demanaria molta més reflexió, que és la diplomàcia humanitària en un sentit general. La solució ideal continua sense haver-se trobat. Veto aquí. Quan esclata la guerra, el pare de Lor és detingut a Brussel·les per la policia belga, en tant que súbdit alemany, i després és enviat a França. Emprenent els camins de l'èxode, Lor i la seva mare aconsegueixen localitzar-lo al camp de concentració de Gurs, als Pirineus Atlàntics. Tot estava a punt. Les casernes estaven a punt, els polls estaven a punt, els gendarmes i els horrors estaven a punt. L'únic que calia era canviar de presoners. Ja no hi havia espanyols, ara hi havia jueus alemanys. Llavors, el que li va passar a la meva mare és una altra història. Després d'abandonar Brussel·les, els membres de la família Schaffer troben refugi al sud-oest de França.
detinguts per la policia de Vichy, són internats en un camp de l'Alta Garona. A Paul, la seva germana Erika i la seva mare els enviaran a Drancy. El pare, malalt, intransportable, es quedarà al camp. Em fa petons, em dona el seu abric. Evidentment, jo havia sortit de casa en pijama i amb una jaqueta a sobre. Em dona l'abric i em diu, allà on aniràs segur que et farà més servei que a mi.